esportiva. La segona potser l'equip ha baixat una miqueta, però jo crec que a línies generals l'equip prou bé avui. Sí, sobretot és anar millorant mica en mica. No hem de tenir pressa, però hem d'anar avançant i l'equip avui ha avançat. Fa un pas endavant, hem intentat jugar des de darrere, el que proposem, el que entrenem, i després necessitem un puntet més, però s'ha d'anar agafant mica en mica, perquè a partir d'aquesta de demà passat comencem a fer ja automatismes d'atac, que ho tinguin molt més clar. Ara hem estat treballant sobretot defensivament la primera setmana, la segona setmana sí que amb atac però sortia a pilota i ara ja la part de dalt. Que tinguin moviments ja adquirits, que es coneixin bé d'on volem que vagi la pilota i després acabar de finalitzar. Sí, perquè potser és el que falta, no? L'equip està jugant prou bé, però a l'hora de marcar els està costant bastant. Sí, però també avui ens enfrontem amb un equip de segona B, que en teoria té un nivell molt més alt que nosaltres, i l'hem plantat cara en tot moment. La primera part crec que ens sent millors, tot i que amb un error nostre, amb una marca que no hem hagut que no l'hem marcat bé, doncs ens han marcat el gol i nosaltres hem d'intentar que no passi això, intentar ser sòlids en defensa. Crec que la segona part no hem tingut gaires problemes tampoc, tot i que hi havia més jugadors a prova, perquè al final hi havia lateral esquerre Leandro, estava Reynoso, estava Orjan, que és juvenil, que és de segon any. Tot i així l'equip ha intentat fer cosetes, ha intentat fer-ho bé. L'equip sempre posant a mig centre, a l'hora de sortir sempre baixant molt, pràcticament a la línia dels dos centrals. Imagino que per intentar tenir una mica més de control a la sortida. Home, depèn com ens defensin ells. Ells avui ens defensaven amb dos puntes, però el més lògic, el més normal és fer en línia de 3 amb el pivot que baixa, estirar laterals i sortir, tenir superioritat 3 contra 2. Això ho hem de llegir ràpid. Amb Joan ho dèiem, que ell ho ha vist al minut 6 i des del minut 1 es veia que havia de fer això. Hem d'intentar que ho llegeixin abans, que siguin ells els que s'espavilin, que no hagi de ser jo o el Jordi des de la banqueta que li diguem que baixi perquè ha de fer això. Mica en mica, al final ens hem de trobar situacions. L'altre dia al camp de la Barça ens vam trobar amb un equip que apretava molt alt, que a més que si nosaltres els apretàvem molt alt ells sortien i si no acabàvem de defensar bé ens creaven moltes contres. Tot això ho hem après. Com està Òscar? Que han canviat... Molèsties, al final és un dia que fa vent, que fa fred, prefereixo que no tingui cap problema i treure'l, igual que David. Al final una mica de molèsties, doncs fora, hi ha companys que estaven a la banqueta, que ja s'han mantingut per això i endavant. A poc es va esgotant la pretemporada, no sé si ja tens perfilat un 11 o 13-14 jugadors molt més d'una manera més clara per començar a prendre l'alineació o amb tu serà impossible això? No, si jugo a la loteria potser encertarem algun dia. El que està clar és que la jornada 1 el que no estarà segur és Dani i Ñoño. A partir d'aquí, si som 19, tens 17 que poden estar disponibles, tothom està bé avui, no hi ha cap que hagi estat malament, tot el contrari, tots han donat un pas endavant que els hi demanava, perquè tots estan jugant a jugar titulars i tant avui com el dissabte i el diumenge tenen la seva oportunitat per demostrar que poden jugar a jugar. I l'última, per una part, Igona a la segona part, en 1 minut, ha estat força bé, com a mínim des de la grada és la impressió que ens ha donat. Clar, la seva situació és una mica peculiar, no? A nivell contractual, però creus que es podrà quedar o què en penses? Ara mateix està entrenant, s'està intentant posar bé, ojalà es pogués quedar, però això ja no depèn de mi. Hi ha diferents circumstàncies, no sé si sabeu, o sigui que ojalà es pogués quedar. Per mi, ojalà. Però també és cert que si es queda no pot jugar fins d'aquí molt. O sigui que ell està aquí, li estem fent un favor perquè entreni, perquè es va portar molt bé l'any passat, a més és un bon noi, els companys que ja estaven l'any passat han parlat molt de sempre d'ell i a més és positiu. Ok.